Una petita necessitat urgent. Text i il·lustracions de Quentin Rebin. Visca! És el dia d'anar al mercat. El bebè és dins del seu cotxet i la gateta Eva ja té preparada la seva petita cistella per anar a comprar. Sembla que tothom està llest per sortir de casa. No has oblidat res, oi, Eva? Pregunta la seva mare. No, mama, diu ella, molt convençuda. Ja has anat al lavabo? Diu la mare. Sí, mama, contesta l'Eva. Segur que hi has anat? Insisteix la mare. Que sí, mama, que sí! Repeteix l'Eva, impacient per marxar. Som-hi, doncs! Tota la família s'amuntega al tramvia. A l'Eva li encanta el tramvia, perquè cada vegada que gira per un carrer sona la campaneta. Última parada! Que tothom baixi del tramvia! Anuncia el conductor. Només faltava creuar un últim carrer perquè tota la família arribés per fi al mercat. Escolta, Eva, quan el semàfor està en vermell, ens hem d'aturar i esperar, d'acord? Li recorda la mare. Seguint les instruccions de la seva mare al peu de la lletra, l'Eva no es separa d'ella. El carrer està ple de gent i ella no té gens de ganes de perdre's. Fins que el semàfor canvia de color. Ja està verd! Ja podem creuar el carrer! Crida convençuda l'Eva. Quan arriben a la primera botiga del mercat, la mare compra 3 grosses pastanagues pel sopar. Però, de cop i volta... Tinc pipi, diu l'Eva en un xiu-xiueig. Com que tens pipi? Però si m'has dit que has anat al lavabo abans de sortir de casa, diu la mare molt sorpresa. No et pots aguantar una mica? Però l'Eva té la sensació que no serà possible. Pipi! Ostres, no! Es preocupa la mare. Vinga, de pressa, tornem a casa. Al veure la mare de l'Eva tan agitada, el venedor de pastanagues va intervenir. No us preocupeu, jo us ajudaré. I va agafar l'Eva sobre les seves espatlles, mentre que la mare empenyia el cotxet. Atenció, atenció! Crida el botiguer. Deixeu-nos passar! Aquesta gateta necessita anar al lavabo! Tinc pipi! Crida l'Eva. Que no se t'escapi sobre les meves espatlles, eh? Aguanta encara una mica més! Es preocupa el botiguer. Aleshores, tots s'han d'aturar de cop, perquè el semàfor està en vermell. De manera que esperen, i esperen, i esperen. Però el semàfor sembla trigar més que mai. L'Eva es desespera i crida: Tinc molt de pipi! Un policia, que passava a prop del mercat, sent l'Eva cridar i entén de seguida que hi ha una urgència. Aleshores, decideix fer pujar tota la colla sobre la seva bicicleta i comença a pedalejar a tota velocitat mentre es bufa pel seu xiulet amb força. Així anirem més de pressa, diu el policia. Finalment, arriben a la parada del tramvia i tots hi pugen ràpidament. Arranca, vinga, que hi ha una urgència! Crida el policia al conductor. El conductor posa en marxa el tramvia a tota velocitat, però l'Eva sent que un desastre estava a punt d'arribar i de repent... El tramvia tomba i descarrila. Estava clar que només hi havia una solució possible. Empènyer tots junts el tramvia. A la 1, a les 2 i a les 3.
a la 1, a les 2 i a les 3. Mentre tots feien esforços inhumans per moure el tramvia, petites llàgrimes baixaven per les galtes de la pobra Eva. «No puc més! Pipí!» cridava, com si fos una sirena de bomber. Quan finalment arriben a casa, tothom comença a pujar les escales a tota velocitat, esperant que no fos massa tard. I de sobte, l'Eva s'atura davant la porta del lavabo i tothom aguanta la respiració. Fins que l'Eva diu tímidament: «Ja no vull fer pipi. Se m'han passat les ganes». La mare respira alleujada i abraça dolçament a la seva filla, fins que les seves esquenes escolten el venedor de pastanagues cridar: «Deixeu-me passar, si us plau! Tinc una petita necessitat urgent a fer al lavabo!» «I nosaltres també! Podem anar a fer pipi?» pregunten a la vegada tots aquells que havien ajudat a l'Eva. «Com que teniu pipi? I no us podeu aguantar una mica?» pregunta l'Eva, en un to entremaliat. I la seva mare no va poder aguantar el riure. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos.